Per trobar un equilibri entre el que és la societat en general, un públic general, i un públic molt especialitzat o que té un interès molt específic per les coses, el primer pas, que de vegades ens oblidem, és primer considerar que tots són persones amb un background educatiu i social que les condiciona a mirar les coses. Segona, nosaltres hem d'oferir un discurs que sigui comprensible per tothom, que això no només pel genèric sinó per l'especialista. I després, potser la solució és convertir el públic especialitzat en una mena d'aliat que ens ajudi a traduir allò tan especialitzat en un públic general. És molt, potser és molt enrevessat, però el públic, l'especialista, és un aliat nostre perquè ens ajuda a traduir, a veure què és el que realment és fonamental, què és l'essència del que hem d'explicar, i ens ajuda a traduir-ho això perquè el públic general la comprengui i valori que realment això és important i per què.